cotton waves, calling to work and say, you won't go today. És una guia perquè a través dels dies i de les diferents sensacions que tu vols sentir, doncs pots trobar el teu ideal. I no volia posar els maridatges o les notes de tast tan típiques, llavors vaig pensar, home, obrim una ampolla segons el dia, segons amb qui la prenem, el que volem celebrar o el que volem oblidar. Llavors doncs, vaig començar a posar-li doncs, això, no? Emotivitat a aquests vins, que perquè sigui autodidàctic o perquè puguem muntar el nostre celler ideal, el que faig és et faig moure. Com aquests llibres de Descobreix la teva pròpia aventura. Si t'ha agradat aquest, vés a tal pàgina. Si no t'ha agradat, ja recomano el contrari. I sempre buscant doncs, això, no? Un leitmotiv que al final doncs, és situacions de la vida quotidiana. Un vi per quan et toca pagar hisenda o una multa o d'aquests dies que et fa una mica mal al cor, la butxaqueta... Doncs això, un vi que senta molt bé. Doncs pel dia Sant Jordi he triat un que es diu La Rosa. És molt guai poder veure't La Rosa i per qui no li agrada el vi, que també pot ser, doncs, una cervesa. Què té d'especial aquesta cervesa? Doncs ja veieu, un format de 0,75, que al final el que ens agrada del vi és que el pots compartir. I és molt gastronòmica, perquè l'ha fet l'equip de sommeliers del Bulli. Que sí que hi ha un tipus de personalitat, hi ha gent que es fixa més en l'etiqueta, amb el nom, altres que són més fetichistes de la varietat, alguns que els agraden més les coses tradicionals, altres que els agrada més el secret de la família que fa el vi, la denominació d'origen... Llavors, una mica, si tu m'expliques quina personalitat tens, jo, com vull ser la teva sommelier i no estic allà, doncs et recomano, doncs, com si estiguessis aquí a la botiga, doncs quins vins et diria. Jo és que la gent, només per com va vestida, jo ja veig més o menys quin vi vol. Però al final em deien, és que a mi no m'interessa saber com es fa el vi o com l'haig de servir. Jo el que vull és veure mal. Quin vi, escolta'm, el meu sogre sap molt de vins. Quin vi li puc portar per impressionar? Com tens d'exemple, és molt més fàcil practicar. I al final l'únic secret que té el veure és tastar molt i comparar i així seràs una bona degustador o degustadora.